Doncs és un projecte que va sorgir a 2012 perquè jo tenia abans una feina que no em deixaven anar tatuada a la vista. I em feia pensar molt que, a què es dedicaria, no? Jo veia gent super tatuada pel carrer i pensava, a què es dedicaran? Quina professió tindrà que no li posaran pegues? Fins que un dia vaig parar una persona pel carrer, et puc fer una foto i durant 4 anys he estat fotografiant a persones visiblement tatuades amb professions de tot tipus, tant liberals com tatuadors i de més. O, per exemple, hi ha metges, assessors financers i, bueno, una mica fotografiar, pues, el fet que avui en dia ja no és una barrera anar tatuat a la vista, tot i que en Espanya encara estem molt endarrerits amb aquest tema. I és que, a part, o sigui, hi ha dues maneres d'anar... O sigui, tu pots anar molt tatuat, però si el teu nivell socioeconòmic és elevat, ets un tio super underground que moles mogollón. Però si vas molt tatuat i ets pobre, ets un delinqüent. I això encara passa avui en dia. O sigui, encara es relaciona amb això, tot i que, com deies, està super... O sigui, cada cop més normalitzat. Aquesta exposició, pues, volia recollir una mica això, que a poc estem sortint d'aquesta cosa tan carca.